Doncs aquí ens trobem en el panteó de la família Rodríguez Méndez. Rafael Rodríguez va ser un destacat metge andalús que va guanyar una càtedra d'higienista i és per això que es va instal·lar a Barcelona, arribant a ser rector de la Universitat de Barcelona entre els anys 1902 i 1905. Rafael Rodríguez també va tenir una faceta política, va ser diputat per Barcelona pel Partit Radical d'Alejandro Lerroux. Però, si per alguna manera es coneix aquest panteó, va ser per la figura del seu fill, Ángel Rodríguez. Ángel Rodríguez va ser el fundador del Reial Club Deportiu Espanyol. L'any 1900, Ángel Rodríguez va fundar el Club Espanyol de Futbol. Es deia així perquè era un equip format només per jugadors de tot l'estat espanyol. Al cap de poc temps, l'any 1910, li van canviar el nom i es va passar a dir, com es diu actualment, Reial Club Deportiu Espanyol, ja que Alfons XIII li va donar el títol de Reial i és per això que encara avui dia l'escut porta una corona. Per la seva figura i la seva importància dins del món esportiu a Barcelona, a Ángel Rodríguez se li va dedicar una plaça on antigament havia estat l'històric camp de Sarrià, on l'Espanyol va jugar des de l'any 1923 fins al 1997. Ángel Rodríguez, igual que el seu pare, va ser enterrat al panteó familiar construït l'any 1900.